Bona tarda a tothom. Començarem el ple. A dia 21 d'abril del 2014, 7 de la tarda, primer punt de l'ordre del dia, comunicació de decret d'aprovació de la modificació del pressupost número 2 del 2014. Proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Hisenda celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta a l'esborrany de l'acte següent. En virtut de l'establert a les bases d'execució del pressupost general del 2014, es comunica el decret de l'alcaldia en data 31 del 12 del 2014 pel qual s'aproven l'expedient de modificació número 2 del pressupost general del 2014, que juntament amb el número 1 és el resum següent. Previsions inicials, 8.572.400 euros, modificacions, 854.356,59, pressupost definitiu, 9.426.756,59. Es dona per comunicat. Segon punt de l'ordre del dia, comunicació de decret d'aprovació de la liquidació del pressupost general 2014, massa retributiva global i marc pressupostari aprovats al pressupost del 2015. Es proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Hisenda celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta a l'esborrany de l'acte següent. Comunicació i liquidació del pressupost 2014, donar compte al ple per decret data 28 de febrer del 2015, informada a la Comissió d'Hisenda Municipal del dia 16 d'abril del 2015, s'aprova la liquidació del pressupost general del 2014 del contingut que consta a l'esborrany de l'acte de la sessió del resum següent. Dades més significatives. Dades més significatives, aprovació de liquidació del pressupost general del 2014, aprovar les liquidacions del pressupost general del 2014 composat pels ens següents, Ajuntament i Patronat Municipal d'Esports. Resum d'estats consolidats. Estat de despeses, obligacions reconegudes netes, 8.825.149,87, pagaments líquids, 8.318.595,60. Estat d'ingressos, drets reconeguts nets, 8.646.969,84, recaptació neta, 6.753.816,79. Resultat pressupostari de l'Ajuntament és 177.010 euros amb 87, en positiu. Estat de tesoreria, fons líquids a la tesoreria finals, 372.313,78, total de deutors, 4.237.342,53, total de creditors, 1.126.022,20. Romanent de tesoreria total, 3.483.634,11. Saldos de dubtos cobrament, 2.031.152,44. Excés de finançament afectat, 68.711,10. Romanent de tesoreria, despesa general dels ajuntaments, 1.383.370,57. Resultats d'estalvi corrent, estructuralment els resultats de les operacions corrents també han resultat positives. Càlcul d'estalvi corrent, total del consolidat del 2014, ingressos corrents nets 8.021.940,76, despeses corrents netes 6.285.102,13, estalvi corrent brut 1.736.838,63. Anualitats teòriques menys 652.399. Estalvi corrent net 1.084.439,63. Ràtio d'estalvi net un 13,5%. Per la qual cosa s'acredita que es compleixen amb l'obligació de compliment de l'estalvi corrent positiu. Tercer, compliment estalviat pressupostària i sostenibilitat financera. En compliment de l'establert a la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, el secretari intervenó informe respecte a la capacitat de finançament, un superàvit de 169.837,58, per la qual cosa s'acredita que es compleix amb l'obligació de la capacitat de finançament. Respecte al compliment de la regla de despeses, es constata que amb el resultat de la liquidació de l'exercici 2014, la regla de despesa establerta, aplicada en relació amb la liquidació del pressupost 2013, no es sobrepassa i compleix. La despesa computable, diferència entre el límit de regla de despesa del 2013 i la despesa computable del 2014 és d'un menys 0,0039, per la qual cosa s'acredita que es compleix amb el límit de la regla de la despesa respecte a la liquidació 2013, liquidació 2014. Respecte al nivell d'endeutament, respecte
el compliment del nivell d'endeutament establert en la llei de pressupostos generals de l'Estat, del 75% dels ingressos corrents, i el límit establert per la text reforç de la llei d'hisendes locals del 110% en aplicació dels criteris determinats pel Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques i el Servei de Tutela Financera de la Generalitat, consta la següent resultat. Total d'ingressos corrents ajustats 8.058.488,56, total de deute viu computable 5.199.947,63. Percentatge d'endeutament viu 64,53%. Per la qual cosa s'acredita que es compleix amb el límit d'endeutament legal, l'endeutament situat per sota del 75%. Compliment dels terminis de pagament a proveïdors respecte al pagament de factures a proveïdors durant l'any 2014 és el següent. Període mig de pagament de proveïdors el quart trimestre del 2014, 19 dies en 45. Comunicació. Es dona per comunicat. Es fa saber igualment que ha fet comunicació al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques del marc pressupostari 2015-2018 i massa retributiva global que es va aprovar al pressupost general per al 2015 sense alteracions. Tercer punt, aprovació de la modificació número 7 del POM per ajustaments al sòl urbà i urbanitzable. Es proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. L'alcalde president, d'acord amb l'expedient tramitat per l'aprovació del projecte de modificació número 7 del POM d'Alcarràs per ajustaments en sòl urbà i urbanitzable, en virtut es proposa el següent. Acords. Primer acord. Considerar degudament raonada i justificada la necessitat, oportunitat i conveniència en relació amb els interessos públics i privats concurrents i, conseqüentment, aprovar inicialment el projecte de modificació del POM número 7 amb la finalitat de realitzar determinats ajustos en sòl urbà i urbanitzable. Segon, sotmetre a la informació pública pel termini d'un mes amb audiència a municipis confrontants i als organismes competents en la matèria si es procedeix. Esteu d'acord amb aquest punt, Samión? El tercer, aprovació de modificació número 7 del POM per ajustaments al sòl urbà i urbanitzable. Però si guanyen uns altres i el volen tornar a modificar, sempre estarem tocant aquí la pampa. I em sembla molt bé que s'hagués pogut esperar a passar les eleccions, consensuar-ho entre tots i llavors posar endavant. Però ara, en aquests moments, jo no puc donar suport a una cosa que veig que a la millor d'entre uns altres i pataplam, i sempre estarem modificant el POM. Aquesta modificació és evident que no es fa en qüestió d'una setmana, sinó que fa prop d'un any que s'està treballant. Són modificacions dintre del casc urbà, són petites modificacions, són modificacions per poder... Però el que et dic, Miquel, jo em penso molt bé que no calia anar tan... fer un ple extraordinari per aprovar algunes coses d'aquestes i haguem d'aquí un mes eleccions, escolta, podíem esperar i dentro aquí dentro i llavors consensuar-ho entre tots, ja tens 4 anys per poder... Si ara, per dir una cosa, s'aprova això i hi ha un altre govern, o el que sigui, i vulgui tornar a modificar, ja estem al lío. Ja estem al lío. Cada 4 dies estarem igual. El lío no, és legitimitat. Per tant, ho podrà fer si ho volen fer. Si no estàs d'acord... El vostre dret de fer-ho, però ja et dic, jo me penso que fer ara un ple extraordinari per tot això... No fem un ple extraordinari per això. Hi ha l'aprovació, la liquidació del 2014, és un ple extraordinari per d'altres motius i s'aprofita per ficar temes pendents. També volia tocar un moment, el segon punt que has tocat, d'això dels pressupostos. A veure, resulta que en el capítol de personal... Samión, estem en la votació del tercer punt. El segon punt és comunicació. Vale. Bueno, a veure, vull dir, si del tercer punt jo no estic d'acord. D'acord. Jordi. A veure, nosaltres ens abstindrem, més que res una mica en la línia que ha dit el Simeón. A un mes vista des de les eleccions, doncs aquestes modificacions no entrarem si estan bé o malament, si hagués pogut esperar que hagués un nou equip de govern i ell hagués fet les modificacions oportunes. Per això, vull dir, ens abstindrem.
Sí, a mi m'hagués agradat que Convergència i Unió hagués vingut a la comissió informativa on s'explica això. Llavors haguéssiu tingut segurament més poder d'opinió si està bé o està malament. En tot cas, si no s'atén... En una comissió informativa tampoc no hi ha prou, no. No. D'acord, si vosaltres creieu que les comissions informatives no serveixen per informar i després pugueu opinar al ple, estem amb el vostre dret. En totes les comissions informatives que hem tingut d'urbanisme ni s'ha parlat de moltes coses que s'han fet al poble, ni obres ni coses, vull dir que al final per a passar permisos d'obres, tothom és bo. Les comissions informatives d'urbanisme, una cosa són les comissions d'obres i l'altra és la comissió informativa d'urbanisme on se us ha explicat el projecte de joventut que es va tirar endavant, el projecte del cementiri, on se us ha demanat opinions, on se us ha ofert possibilitats d'opinar cap on encarem les coses i després tindré més informació per poder decidir dintre dels plens. No té res a veure amb la comissió d'obres amb la comissió informativa d'urbanisme. Us absteniu? Estem d'acord. Molt bé. Vot en contra i abstenció de Convergència i Unió i vot a favor. Marina? Molt bé. Punt número 4, comunicació de decret d'alcaldia d'aprovació del projecte del cementiri municipal. Es proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. El dia 21 d'abril de 2015, en virtut de les competències pròpies previstes per la Llei de Bases de Règim Local, es va adoptar l'acord literal següent. Primer, aprovar el projecte bàsic del nou cementiri municipal redactat per l'equip d'arquitectes Eduard Antor, Joaquim Arenas i Francesc Jové, arquitectes, situat en sòl urbanitzable dels sectors del Saladar dins de l'equipament aprovat a la modificació número 5 del POM. Segon, exposar al públic el projecte durant un termini d'un mes. Es dona per comunicat. Cinquè punt. Comunicació de decret d'alcaldia, aprovació d'inici de l'expedient de compra de finques pel cementiri. Es proposa a la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. Punt primer, comunicació del decret de compromís d'adquisició directa de la finca rústica afectada per al futur cementiri municipal de la senyora Maria Carmen Caberol Costa. Valor d'adquisició 16.300 euros. Punt número 2, decret de compromís d'adquisició directa de la finca rústica afectada per al futur cementiri municipal amb Ecosol Tomàs Su, valor d'adquisició 25.290 euros. Es dona per comunicat. Punt número 6 del ple, comunicació del decret d'alcaldia d'aprovació del projecte de reparcel·lació i d'urbanització del sector del Saladar, les escoles i les piscines municipals. Es proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. Es disposa a comunicar al ple que, per raons d'urgència, s'ha dictat la resolució següent. Primer, aprovar inicialment el projecte de reparcel·lació i urbanització del sector afectat per l'obtenció dels terrenys de les escoles i les piscines municipals del projecte de modificació número 5 del POM relativa als sectors del Saladar. Segon, dona publicat a informació pública. Es dona per comunicat. Punt número 7, ratificació dels decrets d'alcaldia d'acceptació de donació de casa de propietat de la senyora Rosa Serra. Es comunica la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. Es disposa, comunica al ple, que per raons d'urgència per decret d'alcaldia en data 19 de març del 2015 s'ha dictat la resolució següents. Antecedents, primer, acceptar la donació gratuïta que suposa una adquisició a títol lucratiu i sense condicions a favor de l'Ajuntament per part de la senyora Rosa Serra Camarasa de l'immoble ubicat al carrer Sol Ponent número 20 d'aquest municipi, amb un edifici de divisió horitzontal que consta construït de 1960 d'ús residencial amb un valor catastral del sòl i la construcció l'any 2014 de 49.413,87 euros. I es dona per comunicat. Punt número 8. Divisió de finques del Saladar proindivís entre l'Ajuntament i Castellferri SL. Es proposa la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Urbanisme celebrada el dia 16 d'abril del 2015 que consta l'esborrany de l'acte següent. Es proposa per l'alcaldia, per raons d'urgència i en comú acord amb la copropietat, es proposa la resolució següent. Primer, aprovar la resolució del condomini existent entre l'Ajuntament d'Alcarràs i la Societat Castellferri SL en relació a les finques registrals corresponents en el seu conjunt amb les parcel·les catastrals 750, 347,
348 i 405 del Polígono Nou, que es durà a terme a través de la seva divisió i adjudicació de finques resultants de cada copropietari en ple domini. Segon, aprovar com a operació instrumental prèvia l'agrupació de les esmentades finques registrals. Tercer, aprovar la subsegüent divisió de la total finca agrupada per parts de superfícies iguals. I quart, delegar a la persona, a l'alcalde, la relació dels següents actuants en nom i representació de la corporació. Esteu d'acord amb aquest punt, Samión? Sí? Jordi? S'aprova per unanimitat. Punt número 9. Informació del procés electoral, sorteig de meses electorals i distribució dels locals de campanya i propaganda electoral. Es proposa a la comunicació de la resolució dictaminada favorablement a la Comissió Informativa de Governació celebrada el 16 d'abril del 2014 que consta l'esborrany de l'acte següent. Primer, es disposa a comunicar al ple que per raons d'urgència, per decret d'alcaldia, en data 31 de març del 2015, s'ha dictat la resolució següent. Convocades per Real Decret 233/2015 del 30 de març, eleccions locals pel proper 24 de maig del 2015 en compliment de l'establert als articles 55, 56, 57 i de la Llei Orgànica 5/85 del règim electoral general, d'acord amb l'acostum establert als anteriors comicis. Disposo establir el següent: llocs disponibles per la celebració de cartells electorals, vol de vies públiques, locals públics reservats i gratuïts en actes de campanya electoral, sala d'actes Centre Major i Centre Cultural Lo Casino. Disposició tots els dies i hores durant la campanya electoral, prèvia comunicació a l'Ajuntament amb reserva. Punt número 2, comunicar a la Junta Electoral de Sona entre el dia 1 i 7. I punt número 3, comunicar el present decret al ple de la propera sessió que es celebri. Segon, informar que fins al dia 22 d'abril es publiquen les candidatures presentades, per la qual cosa s'haurà de comunicar a la Secretaria Municipal les candidatures, les sigles i anagrames de les candidatures per la confecció de les papeletes electorals. I tercer, com és costum, es realitzarà una reunió amb els caps de llista per tal de distribuir de forma convinguda la utilització dels locals i espais per a realitzar la campanya i propaganda electoral, proposant-se mantenir l'acostum d'atorgar a la candidatura més votada en les eleccions anteriors la utilització del local Centre Cultural Lo Casino el darrer dia de campanya electoral, dia 22 de maig. I es dona per finalitzat el ple. Recalcaus aquest tercer punt, farem una reunió, tots els caps de llista, per poder acordar la utilització dels dos espais que es comuniquen a la Junta Electoral de Sona i sobretot per poder distribuir el poble els llocs on penjarem totes les propagandes electorals, més que res perquè la imatge del poble continuï sent l'adequada i que tot estigui en ordre i sense possibilitat d'arribar en desacords. A mi, abans d'acabar, m'agradaria dir que ha estat una satisfacció per mi el poder compartir aquests anys amb tots vosaltres. Quan dic amb tots vosaltres, dic amb tots vosaltres, i sí que m'hagués agradat, i això ho dic amb tota sinceritat, que tot l'input o la inquietud que heu demostrat aquests últims mesos s'hagués demostrat tots els 4 anys, que el benefici del poble, sens dubte, seria positiu. La discrepància sempre s'ha d'aprofitar per poder créixer i poder fer les coses molt millor del que es poden fer. Us estic molt agraït per poder haver estat aquests 4 anys amb vosaltres. Evidentment, la intenció és tornar-hi, donar la benvinguda als qui siguin i desitjar-vos molta sort a tots els que vulgueu continuar treballant pel municipi en bé del municipi. Tant de bo el poble pugui decidir de la millor manera possible i que puguem tindre una campanya el més adequada possible perquè també hi hagi un bon ambient i que el nostre municipi pugui decidir de manera el més seriosa possible. Moltes gràcies a tots i queda acabar el ple.